ritme comencem el programa avui. Let's go! Hola a tots. Hola a tots. Benvinguts. Estava esperant que acabés aquesta música tan accelerada de l'Aleix. Benvinguts en una nova ocasió. Ens reunim de nou en el programa Ressaca Matinera. Avui estem aquí per celebrar i recordar un esdeveniment que es du a diferents pobles de Catalunya i d'arreu del món durant pocs dies que ofereixen en aquell poble que normalment no hi compareixeix gaire gent, ofereixen una oportunitat per brillar per la seva pròpia força. Parlem, doncs, de les festes que no festes, que són festa major o festa menor. Gràcies per la performance auditiva que acabo de dur. Sembla que t'hagis fumat 8 porros. Sí, no sé què et passa avui, Carles. I no sé què us estranya o us desagrada. Bon dia, Carles. Les festes majors, doncs, són tot un ecosistema de... Què dius? No ens saludes. Sí, vas a la teva puta bola, tio. Has vist mai algun programa on es comenci amb un monòleg que saludin? Ha dit monòleg. Això és un monòleg. És un monòleg. No, deixem acabar. Estava informat. Avui juga sol en Jo he Carles. escoltat monòlegs i estan a un altre nivell, Charles, has de millorar. No. Vull dir, festes majors. A veure, les festes majors són un ecosistema on convergeixen molts tipus de persones, no? Vull dir, tu vas a una festa major d'un poble d'aquests de merda i trobes per allà l'alcalde fent una cervesa amb algun borratxo i per allà darrere passa un pobre desgraciat que s'acaba de vomitar les sabates. També trobem el camell de torn anar fent l'agost. Hi ha 4 policies que no saben gaire on mirar, pobrets. O bueno, el típic pobre DJ que se li espatlla l'equip de so, i hi ha un tio allà a quarta fila que és expert del tema, que li carda 4 crits. Bueno, jo crec que en el fons les festes majors una mica és com veure aquest programa i riure, no? Passa un cop l'any i molt em sembla. Entenc que encara estaves en el monòleg. Però jo crec que entenc que aquí hauria d'haver entrat alguna musiqueta. Ara hi ha el programa, no? Jo crec que entrava alguna musiqueta, però bueno. Ubik Ràdio presenta Això. Quan tothom se'n va a dormir, surten les bèsties. Benvinguts a la Ressaca Matinera. Benvinguts a un nou programa de Ressaca Matinera. Avui estem de Ressaca Matinera. Parlarem de festes majors. I per què? Perquè estem de ressaca, que sí? Charles, estem de ressaca o no estem de ressaca? Conducció per part de l'Eix. Però estem de ressaca o no estem de ressaca? Sí. Més del que hauríem d'estar un dilluns a les 10:46. Un diumenge, diu. Ja no sap ni quin dia viu aquest home. Pues aquí tampoc podem conservar la privacitat del dia en el que gravem. Nen, bon dia! La iaia. Iaia, t'has llevat a les 7 per anar a fer cua al banc o no? Sí, avui n'he de cobrar la pensió, nen. N'he de cobrar la pensió. Bé, així Quant t'han m'agrada. donat de pensió? Pues 400 euros. Bueno, molt em sembla. Vinga, avui tenim la sort de recuperar una secció antiga del programa que ja portava temps sense dur-se a terme, Sí. que és la música distorsionada del senyor Gerard. No me l'he preparada. Bueno, això és problema teu, no meu, que jo sàpiga. Bueno, ja intentarem fer alguna cosa. I després, amb una mica de sort, també, em sembla que l'estrella de l'equip ens porta alguna notícia de la qual fa una miqueta de suc i comentar, espero que relacionada amb lo de les festes majors. Crec que sí. Saps què passa? Que de vegades em poso a buscar informació, surten altres merdes i decideixo que Com per exemple... la merda que ha sortit és millor que la notícia que anava a posar. Com per exemple, Laura quiere conocerte. Però, exacte. Per tant, no prometo res en l'apartat de notícies d'aquest programa. Bueno, tampoc és que No esperava res, tampoc, no? Exacte. Podem fer com l'últim dia el Pau, que va deixar de dir notícies. Bé, no ens interessen. Fora. Exacte, vull dir que Avui no. s'ha de tenir criteri una mica per dir, vale, fins aquí m'ha arribat, això ja no es de cap manera. Sí, Si tu, Albert, jo confio en el teu criteri Gràcies, Carles. de selecció de notícies. Però vaja, Pues, bueno, hi és algú que confia, eh? Sí, perquè la resta no hi donem massa... Pau no confia en el criteri res. dels seus companys. Bueno, és que ha començat a parlar de merdes i que a vegades busca merdes i són més interessants que les merdes que ja tenia i no sé. Sortiràs Avui serà notícies de merda. Sortiràs a la portada del Pronto, eh? Problemes en ressaca... Ja m'agrada, així ens fem famosos, home. Correcte. Bé, el Pronto poca broma, es ven Sí, moltíssim. Jo no ho Sí, entenc com nen, yo pronto compro cada setmana, yo. I tant. Lo compra usted pronto, abuela. Sí, seguro que sí.
Tu pensa que pel món de les revistes aquí a Espanya el Pronto és com fer festa major, eh? Sí, jo crec que és un dels referents dels cotillets. I tant. Cotillets. I parlant de cotillets i festa major, que casualment ha sortit aquí el tema, què us en porteu vosaltres de les festes majors del vostre poble? Molta ressaca. A part d'això. A part Això, sí, això... Això és com que ve incluït. A veure, això ho pots fer... O sigui, no hi ha una ressaca de cada dia, sinó que és una ressaca al final de tota la festa major, perquè, clar, cada dia vas empalmant. I al final acabes amb una ressaca de 2 dies seguits. Clar, aquesta és la màgia una mica, no? Que que solapen les ressaques i arriba un punt on vius en una espècie de limbo, un estat de consciència. exacte. És el típic de surto el dijous, però el dimecres ja calento. Surto el dijous, arribo a casa, el divendres també, clar. Divendres ja hi ha el correbars. Ja m'ha calentat del tot, aleshores ja arribes el dissabte, també tornes a calentar, diumenge dinar de festa major, tota la família allà, tu aguantant la xapa, mig borratxo perdut. Clar. Doncs com avui, no? Entenc, Carles? És lo divertit, sí, bastant, la veritat. Bueno, però bueno, res que no es pugui superar, eh? Aquesta no és una ressaca de festa major, aquesta, eh? Vosaltres, a quina festa major aneu, vosaltres? A la de Cuenca, no et té, joder. No, però aquí, a veure, tu A la creus del meu poble, tu bro. creus, vale, i quin poble és? Albert, jo ho sé, però aquí poder... Els nostres oients no ho saben, Albert. Clar, pensa que tenim oients a ben dit. Spotify, a iVox i a YouTube. És que imagina't. Vale, clar. Tu penses Sí, que dels no, milers de persones que No ens havia escolten... caigut en aquest punt. Ah, bueno, Pues Albert, vinga, a va, veure. ja t'hem fet caure. Probablement, si Te li estan a dirà iVox, ens tiburau. escolten des d'Espanya, des de la ultradreta, Espanya! i no havia pensat en això. Bé, jo sóc de Torelló. Bueno, jo sóc de Sant Vicenç, però Sant Vicenç la festa major és una santa merda. Per tant, què ha de fer? Anar al poble del O costat. sigui, ja ens l'està colant. Ens Sí, diu sí, que és de ja Torelló, quan no és de Torelló, per vendre'ns alguna de Torelló. Perquè segur que ens ho vendrà després, Bueno, Pau. que jo vaig a Torelló de festa. Quan n'hi ha? Bueno, pues jo sóc de Sant Fruitós i no dic que vaig a Manresa, Bueno, tu No no vas a saps. la Manresa, però que és Pau, la no hi capital. vas. Però No jo vas a no la dic, Manresa. i ja em sembla bé la festa major de Sant Fruitós, Està que bé. sí, Aleix? Buah, es Aleix? lia cada una, hi ha un disjockey que ho Sí, sí, posa, home, el el disjockey posa d'allà pavelló és bo, al revés, el Hi ha un- pavelló que faci falta, Hi ha un Sí? tal DJ Arzet, em comenten, Sí, sí. Et comenten Home. bé, que és una Comenten santa bé. bèstia. Contrataciones aquí Santa els bèstia. DMs, segur. Molt bé, home, jo crec que les festes majors de poble no tenen la potència que tenen les de ciutat, però tenen la seva gràcia. Home, jo crec que... Que no tenen la potència, però són 10 vegades millor. Sí, però no- vull Pues dir, llavors no, Jo, no Carles, he vingut a la de Navàs més d'un cop i A veure, què el DJ diràs? també que porten a Navàs està molt bé. Sí, Bueno, el mateix de Sant Fruitós, bueno, El mateix de Sant bèstia, Fruitós, tio, una està bèstia. per tot arreu aquest DJ. No vas pas bé, nen? No, és poca broma, eh? Molt reconeguda en el Bages. Sí o no? Sí, sí. Vull dir, és una merda, però està bé. Vull dir. Sí, però és una merda bona. És bona, només és us dic una cosa, segur que no duren fins a les 8 del matí com duren a Lleida. I tant que sí. Sisplau, Jordi. Mira, Això és de novatos, eh? Fa un parell de festes majors, estàvem allà Què a la vols dir, quan barra... podíem sortir? No entenc. Sí, Ho Un deia parell. fa 2 o 3 anys. Vale. Estàvem amb un amic, vam anar allà a la barra i ens vam trobar un tio que no coneixíem de res. Un clàssic. Sí, Un tio que es feia dir sí tu. Sí, tu? No sé. Vale, està bé. I aquest tio ens va dir... Bueno, ens va començar a parlar, molt borratxo anava. Ens va començar a parlar i ens va dir, bueno, ens va donar uns cigarrets i ens va convidar a una cervesa. I vam pensar, aquest tio no hi toca pas. Bueno, flash forward, 7:30 del matí, tornem de comprar 4 croissants allà al forn i ens trobem aquest tio, que aquest tio no era de Navàs, aquest tio no era del poble. Ens el trobem allà sentat en una cadira, així mirant a la gent del poble, així, ben posat. I vam pensar, però aquest tio no té casa. Aquest tio, pobret, Potser no. l'han enganyat. Però bueno, mira, coses que passen a les festes majors, i poder al poble, en vez de trobar-te un tio allà tirat, te'n trobes 15 allà mig I morts. no li vas preguntar Sí, si d'on tu era, vas què feia. al cel amb patinet? No, li hauria d'haver preguntat, No, tu li creus? hauries d'haver preguntat si estava situat. Són els jocs de paraules, eh? Quin Avui no- estem... Pobre nano, dir-se si tu. Bueno, no me'n recordo Quina si és així, la situació veritat. més cruel als pares posar-li aquest nom. Es busca cada refran i cada paraula i no em puc. Mentre no puc, ells aquest parlen, jo estic aquí... home. Pensant-s'ho, eh? I Pim-pam, pim-pam. si tarda 2 minuts, és igual, te la llançarà. Deu ser l'únic que deu fer. Sí, S'ha de sí. Sí, pensar. home, el cervell teu m'agradaria saber com funciona. Jo em, Jo no, jo em jo no. situo aquí i a pensar. Molt bé, doncs si tu et sembla bé, posem una musiqueta. Molt bé, doncs ja estem aquí després de la pausa publicitària i ara em dóna la sensació, tio, que no seguiu mai el cotorrot. Em dona la Començo a sensació estar que cansat ja d'aquesta no estàs merda, controlant molt el programa avui. Va, molt No bé. massa. Albert, ara és la teva oportunitat d'il·luminar-nos i ensenyar-los com es fa ràdio, aquesta gent. Com es... Vale. Doncs, abans m'han criticat... Vale. Bueno, primer ho he posat
amb bandeja, A huevo. però m'han criticat la merda que busco i tot això. Us presento la meva merda. Bueno, les meves notícies. I és que el carnaval de terra endins, és a dir, el carnaval de Torelló, de quasi al meu poble, és un dels millors carnaval del món. En plan, diria que el 13 o I una això què ho cosa diu? així. Què dius? Què dius, això? Sí, ho he trobat una notícia per Sky Scanner. Si ho diu Sky Scanner, No saps pas què són, aquestes de sèries, Vanguardia. Podria no, ser... però o sigui, el rànquing l'ha dit Sky Scanner. Ah, però veig que són. Vale. Quina referència tenen? Tu Són- podries haver fet tu un Són els blogspot. que són una companyia que tenen satèl·lits Ah, que hòstia, satèl·lits. escanegen el cel, pel Hòstia. que tinc entès. Molt bé. Amb aquest scanning s'ha vist una gran potència a Torelló i han decidit... Jo doncs, que és no sé d'on has tret això de Sky carnaval. Scanner, perquè poso ara mateix al Google Sky Scanner i posa busca vuelos baratos, hoteles i cotxes de alquiler. De poder t'han enganyat, eh? O sigui que el rànquing Això és perquè al Carnaval de Torelló anem volant. Per això et surten això dels viatges... Tot i l'intent de lligar-ho, No, que però- ha estat bé, no sé si... Però escolta una Ben cosa, salvat. aquí apareix això del Carnaval de Torelló, que jo no sé ni quin carnaval és perquè Tu t'ho me la perds. sue tu tres t'ho pams, perds. però... És el millor on hi- Carnaval de Catalunya, El millor, Agramunt. Pum. Aviam, Jordi. Això, bueno, La meva campanya amb Carnaval d'Agramunt és molt jo no m'hi gran. posaré perquè jo tampoc soc molt de carnaval, però a mi... Aquí, el de jo Agramunt, jo tu crec has que fet aquí. a Catalunya els carnavals mítics són Són Agramunt, el de Sitges, Agramunt, molt conegut, Però el de Agramunt, Sitges hi vas també. només tu. no. I el de Torelló, on sí hi vaig jo. Tu vas a Sitges? No. Què passa, Sitges? Com que què passa? Aviam, a Què Sitges... passa a Que Sitges? teniu algun problema amb el Home. carnaval de Sitges? No, No, però millor no vagis vestit de persona que frega i et caigui el sabó. Albert... Millor que no et passi allà. O de pres i que et faré caigui en el sabó. aquest Sí, programa és acceptar ofenses... Aquí els pitos han fet tard. homòfobes. Això és un espai de respecte, com segurament no és el carnaval de Torelló. Sí, Perquè vés a saber el que passa allà. No, dins. l'any que ve esteu llegir, convidats. Vaig llegir un article que hi havia moltes, sense dir molt bèstia, que havia passat violència de gènere al Carnaval de Torelló. Sí. Hi va haver una... Violència per part dels ponts de Torelló i la gent que cau des d'ells. Cada any a Torelló, per Carnaval, hi ha alguna notícia de tal persona ha caigut del pont. Bueno, què un foteu, cotxe, no? tio? Un any, Què també. foteu? Sí, un any que va caure estàvem un a cotxe. classe i vam veure allò el Sí, cotxe, sí, que aquest va correcte. tornar ben ressecós. Va caure un cotxe. No, cau moltes coses. Hòstia, però què I esteu això com ho bojos, expliques tio? al seguro? No sé. És que jo estava de carnaval... L'any que, Clar, m'he pres l'any que m'hi tiri jo, gin tònics i Jordi, m'ha passat l'any el que jo em passat. tiri, ja t'ho explicaré. Vale, no, tinc Ho expliques curiositat. al programa, aquesta. Albert. Si ho expliques a Sky Scanner, Envia'ls un correu a veure si t'hi volen a fer una mica de becari. No, però ara us dic una cosa. A les festes majors, o sigui, jo crec que un ambient de festa major costa moltíssim d'igualar, en el sentit de que, per exemple, Estic no és el d'acord. mateix una festa major, jo què sé, qualsevol altra festa. Festa major, tothom Clar, bon però- rotllo... Clar, es comparteix una idea en una Correcte, festa major. correcte. Tu vas de festa un dissabte qualsevol i allà cadascú va a la seva, però en una festa major compartim tots un petit sentiment. Tots som amics. Som tots part. Tots som sí, sí. u, i no de RAC1. Tots som u, u, saps? i tant. Però ara us explicaré una anècdota, que jo estava muntant un equip de so, vale? I hi havia un DJ, d'acord? Eren les 4 i mitja del matí. I pel que es veu, doncs, bueno, aquest DJ posava música catalana, d'acord? Hòstia. Bueno, Bé, ara... una mica de charango, una mica de no sé, strombers i coses així, clar. Què passa? Que a tota festa hi ha molts públics. Entenc el públic més juvenil, un públic més gran, vale, entenc que s'ha de fer una barreja. Però què passa? Què Que passa? principalment eren les 4 i mitja del matí i la gent que tenia ganes. A veure, tu a les 4 i mitja que tens ganes de sentir? Arzed. Sí, exacte. Home, una Exacte. sonata. Tenim ganes d'escoltar Arzed. Bueno, Una una mica... sonata Una de No, mica... potser reggaeton, no? Sí, sí, reggaeton. Reggaeton... I, bueno, Un parreig I intens. pel que es sí. veu, aquests nois, bueno, hi havia uns nois allà a primera fila i li van dir a aquell noi, noi, o poses reggaeton o et xafem la cara. Com que poses reggaeton o et xafem la cara? Pues bueno, pues total, que van començar, aquell noi, el DJ no li va fer cas, pues bueno, començava pum, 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 i veus que comencen a agafar les valles i començaves a desmuntar. Clar, nosaltres estàvem com a equip de so, clar, això a nosaltres ens preocupa moltíssim. I bueno, veus que això vas cap allà a parlar, tios, com esteu, què us passi? No, és que aquest tio d'aquí... És que no posa reggaeton. Li tafaré la cara si l'enganxo, li tafaré la cara, jo... El té 3 metres, però si l'enganxo... Sí, no, bueno. Allò que m'estan agafant, Sí, perquè m'agarren, I el típic de que, bueno, passa l'estona i pel que es veu, pues, s'esperaven.
I aquest xaval, aquest digi, va tindre que marxar amb els seus pares, van trucar als Mossos, perquè si surt, el rebenten. Però és que el Però rebenten. quin tipus de festes I vas? l'esperaven, doncs, jo què sé, com a 15 persones, Que la festa de Guantánamo vas No, anar? era una festa major, però passa això. Però, tio, quina gent, tio. A mi no m'ha agradat mai, això. Veus? Rompe. Ni a tu Rompe ni a les ningú. cares. L'home Clar, que però- promociona les festes d'Agramunt també et promociona aquest tipus de violència. Però Clar, no és exacte. d'Agramunt, això, Conclusió, a les terres de Lleida, no. Aquest eslògan polític per part del Barcelona, Qui em contestarà... Jo ara mateix estic canceladíssim a Lleida, Em deixen Terres entrar. de Lleida, tio. Què dic? A I, veure, si però... a sobre que el Segre, el diari Segre, ens va promocionar a nosaltres, Sí, correcte. Ja, que això ningú ho ha dit al principi del programa. No. Correcte. Aquí, Com? a veure, mira, ara ficarem una imatge així, Per què ho diu el Jordi? així, clac. I ara ho veuran així. I ara aquella imatge tatxarem en Albert Albert Slanic. perquè l'han tatxat del Segre. Ara mateix, Correcte. a tot el Segre, hi ha un cartel de Most Wanted. I surto jo amb una pipa així. I la recompensa què és? millor- 3 hòsties per ell. Vale. A lo millor el que li faria falta en aquest cartell és una miqueta de música que poder el nostre company Gerard ens podrà Puc dir una cosa? Bueno, va, deixem. Mireu-lo ben Profe, parita puc que dir jo una porti de les cosa? notícies, que només n'he de presentar una, Suficient. perquè no I es és parli de suficient cap per més fer la Perquè notícia. t'allargues més que una persiana, fell. Tira, persiana. 6 graduats en comunicació audiovisual fan temps entre la carrera i la cua de l'INEM. Això és Ressaca Matinera. Please don't stop the music. Bueno. Bueno, Ja sabeu bueno. que per fi ens toca a mi. Com que bueno. Bueno. Ja sabeu, O sigui que Què Montse i tenim Meritxell aquí? és que... sisplau, queda molt poc temps de programa, vull fer la meva secció. Que després de 7 programes, per fi em deixeu fer la meva secció, Vinga, va. que com ja sabíeu abans era una música distorsionada, música del revés, no? Portàvem en les anteriors temporades. Sí. Aquest cop ho hem canviat una miqueta. Mhm. Per fer-ho més fàcil, Com ara ho hem està fet, distorsionada. Oh! Però, Ah. a part de distorsionada, també pot estar al revés, pot no contenir lletra, Hosti, pot tu. estar Ostres, més ràpida, més lenta de ostres. l'habitual. Vale, Doncs, i tu, doncs bueno, haurem vale. d'anar I haurem tu- d'anar rapidet. Vinga, tu va. d'això- Per fer-ho més fàcil, Tu d'això en només dius teniu fàcil. 10-15 segons de cançó. Vinga, va, Xa- som-hi. Tot Xas això amb apunts. Molt em És sembla, senzill, molt em és molt sembla. senzill. A més, l'últim que us vull dir, he portat un USB a l'Aleix aquest matí abans d'arribar perquè no haguéssiu pogut escoltar res abans. Aleix, has escoltat Hombre. alguna cosa? No, també estic jugant ara, 2.000 Vale. IQ per part de Gerard. Per Doncs tant- aquí participem tots i que participi el públic des de casa seva, ningú Sí, podrà teniu confirmar aquests si ho fan bé o 10-15 no. segons per a Ja YouTube està. deixar-ho en directe a quina resposta voleu. Per tant, nosaltres al pròxim programa potser mirarem algunes si la gent ho posa. Molt Vinga, bé, som-hi, va. som-hi. Així que, bueno, Aleix, la primera distorsionada. A veure, Jordi vol... Pulsador. Pulsador? Todos los días al sol. Sisplau, resposta? Sí. Com? Hòstia, Jordi, Com? Jo no sabia pas què collons era. Soc l'única persona... Era molt fàcil. Era fàcil o no? era Aviam, fàcil. ho he intentat deixar una miqueta Jo no més ho sabia, fàcil. jo. Soc l'única persona que ha escoltat Me encantan las rubias, me encantan los culos. Los culos. Els culos podem els imaginar, Lo de les Els rubies t'ho potser compro. però la- m'encanten les rúbies, les rúbies m'encanten t'ho compro. dormides. Això encara ho Tu accepto. has dit rubias, Hòstia culo, santa. tetes... Pues jo m'estava... Jo amb el que sona, torna a posar un moment. Les rubies sí, escolteu. La rúbia sí, ho compro. Sembla com un circ. El so aquest a mi em transmet com un circ que van tots molt borratxos i van tots caminant així. saps? Bueno, ressaca Això matinera, és l'imatge programa de festa mental. major. Hòstia, t'ho juro, Això és l'imatge Clar. mental que et fas des de Perquè l'escoltar aquesta això. música és Sí, tota sí, música una que mica. sonen a les festes majors. Molt bé. M'ha agradat, Doncs Jordi següent. s'emporta la primera Segona ronda, cançó, anem per la sisplau. segona. Hòstia. Aquesta és Mari Carmen. Molt bé! Aquesta és Mari Carmen. Resposta. Com es diu la cançó? No es diu Mari Carmen. Mari Carmen, molt bé, molt bé. Ah, molt bé. Mira, aquí el tenim. És que aquest... Això és festa major, això sí, sí. La Mari Carmen! Què li passa? Què li Tercera passa, Mari distorsionada. Carmen? La família va borratxíssima. La tercera. Mans a l'aire. The room is on fire. Follow the leader, follow the leader. Hòstia, quina buida Però aquest jo tio. sembla que cantava pollo del líder.
Molt És bé. veritat, El problema de tenir dos DJs és que Ja, s'ho és porten que s'ho tot. porten tot, Jo no eh? caso res, jo vaig aquí... Poc, Què Vale, està vale, vale, passant? vale, que juguin els altres. Que juguin a No, no, Deixeu no, jugar. Deixeu una miqueta de temps. Ara aquesta callo. Dejen Vale, va. jugar. Aquesta Vinga, l'hem de fer Aleix, els quota altres. distorsionada. Vinga. La tinc. Sí, les he volgut ficar dificiletes, però que es noti. Jo t'ho juro que no Ens sé ha quin costat, és. Skrillex, Bangarang. Comodín del DJ. Ho és? No ho Si teniu? no ho és que... No, És no l'ha posat, és que no ho és. És versers, molt bé. Jo, És que jo tampoc és el que jo aquestes no me les sé, Jo- tio. I no ho he reconegut. jo ni necessito ja un fa, perreo duro, la Un veritat. perreo duro. Doncs aviam si sabeu aquesta cinquena Anem cançó. per la cinquena. És mítica, eh? És que només amb això hauríeu de saber. Jo la sé. I got this feeling on a Sunday when you're gone. I algo I així. don't care. I love it. I love it. Ai, Covid. El pròxim dia les portaré més difícils. Les estàs increïble, sabent a la primera totes. Com m'aneu, Jo aquesta secció... Bueno, Molt les estàs bé. sabent totes. O sigui, el pròxim dia Surt dels altres. farem més difícil tot. Tenim temps per més? Jo crec que En tenim tinc temps unes per 4 o una 5 més, altra. eh? Jo crec que una més. Podem fer Anem una preparats? altra... Va, la sisena, Sí. Aleix. Uau, aquesta està al revés, L'has vist, eh? És legalización de... Sí. Oh! La única, la única. M'havia de redimir en aquesta última ronda. Quin gran tema, de la cultura espanyola. Increïble, doncs em sembla que... Esteu a tope. o Si sigui, no hi haguessin al revés, xines, distorsionada. no hi hauria Covid. Les coses com són. Albert queda totalment cancelado. Albert cancelado. Fora. Cancelado de cara al següent Jo programa. vaig aixecar-me i començo a marxar. Ronda crec. relàmpago, va, que en queden 4, sisplau. Les volem totes avui o no? Bueno, va, Vinga. enxufa-li, va. L'Aleix ja la sap. A veure, aquesta, Mago de Oz, Molt bé. És que- festa és que pagana, ja- no? Festa pagana. Les he volgut fer simples. Tampoc em volia passar amb vosaltres. No. Simples. Simples. L'Albert és un Jo simple. simple de best. 8. Perquè és molt fàcil. No pensava que arribaríem aquí. Nunca pensé que llegaria tan lejos. Final de treball, quan ja Final no de et curres treball, la ja vaig. feina... Bueno, Va, 9, sisplau. Està al revés. Un aplaudiment perquè és la primera difícil que ha fet el aquesta és xunga, Les he deixat pel final, pensant que no arribàvem, però bueno, va. No, està... Jo Això que no què tinc és? ni No en puta tinc idea. idea. aquesta, eh? Torna a ficar, Aleix. Pots ficar-la del dret un moment? O... me gustan los plats. Espera, Jo que la escoltat. fiqui del dret, I va. les birres, diu. No! Oh! En sèrio? En sèrio? Sí, Sube la mà pa Año pa abajo. Aquesta és Com es mítica, diu, com es diu mítica de aquesta festa cançó? major, tothom seguint allà. No sé No, com es diu, que aquesta. jo crec que aquí ja has anat trobant els efectes i tal, Sí, i s'han anat sí. En combinant. castellà, con el audition així... El primer n'hi posa un, el segon dos, i a l'últim ha Ja, posat anar 15 acumulant, efectes i en sí. plan, va, ja aviam qui és veureu el cabron que l'última cançó. l'encerta. Va, Última. anem a l'última i ho acabem ja. Clar de què? Clar de què? Espereu, els altres, sisplau. Ara. Aquí s'acaba. Què ha passat? Clar de què? Vinga, tornem a seguir-la, Se sisplau. cierra una puerta. En sèrio? Sí? És Siempre aquesta? sale una ventana. És això? Tia, Sembla Pokémon, tio. Pokémon, Sí. mare meva. Acabem de trobar un Pokémon salvatge. No la sabíeu? Jo no sé què vol fer. Bueno, almenys les dues últimes me les he currat Quina una cançó és mica més. aquesta? Lloveré, de la pegatina. Ah, lloverà, lloveré. Vale, sí, sé quina és. s'abre una ventana. De la hòstia de la Tina. Bueno, ja no tinc més Pega? cançons. Tina? Hòstia. Deixem aquest home de banda. Xina. Sí, no. Tu avui- m'has dit que estàs cancel·lant. La cançó no deia, molestis cuando ara. se cierra una puerta... Sí, Carles, l'he volgut deixar per jo crec que- l'última. exacte. Se cierra programa. Jo crec que la ventana que s'obre és la d'acomiadar el programa ja d'una vegada i deixar-ho ja tancat. Esperem que hagueu disfrutat d'aquesta secció, que ha sigut bastant difícil. Normalment les seccions són més fàcils. És que com que vau dir que eren molt fàcils els de l'Albert, vaig pensar... Oh. Va,
Anem a complicar-les. No, doncs molt ben fet, la veritat. No sé, jo veré com s'acaba aquest programa. Ostres, tu. Quan faig...